Hola, benvinguts de nou a la Mimosa. Avui us proposo que preparem un postre lleuger i refrescant de cares a les festes de Nadal. És un flam de pinya i llimona. Comencem! Per preparar aquest postre necessitarem una llauna de pinya amb almívar de sobre uns 500 grams, de mig quilo, després necessitarem 300 grams de nata muntada i un sobre de gelatina de llimona. El primer que hem de fer és separar la pinya del suc, de l'almívar, i llavors afegirem la mateixa quantitat d'aigua que l'almívar que ens ha sobrat. Ara agafarem la pinya i la triturarem, i un cop la tinguem triturada la passarem pel passapuré. I ara simplement ho passarem pel passapuré per treure les fibres de la pinya. Si no les traiéssim, les notaríem en el flan. Llavors, quan el treus, veus els pèls de les fibres aquestes i, bueno, queda més ben acabat el postre si les traiem. Així que ho passarem pel passapuré i ho reservarem. Ara prepararem la nata. Necessitem 300 grams de nata muntada. Posarem aquí 300 mil·lilitres de nata i muntarem. La velocitat que hem d'utilitzar és 3,5 i recordeu que a dintre hem de posar-hi la papallona. No posa temps perquè s'ha de vigilar. La nata amb la Thermomix l'heu d'anar fent i vigilar. Si ens passem es farà mantega. Un cop tinguem la nata ja muntada, veieu, ha de quedar d'aquesta manera, i posarem, com que és nata que no porta sucre, hi barrejarem una mica de sucre glaç a gust de cadascú. Tampoc, si n'hi posem molt, pensem que l'almívar ja té també el seu sucre, així ja potser no caldrà posar-n'hi tant, no? Jo vaig posant-hi, quan provo i m'agrada, doncs ja prou. I ho barrejarem després amb tota la resta d'ingredients. Hi posarem un xic de sucre glaç i anem barrejant així, a moviments circulars, a moviments envolvents. Anirem tirant i provem. Quan en tinguem prou, doncs prou. Això va a gust de cadascú. Així està bé. Ara escalfarem l'almívar i l'aigua per dissoldre-hi el sobre de gelatina de llimona. No ho hem d'escalfar massa perquè després hem de barrejar els 3 ingredients i la nata se'ns vindria a baix si això estigués massa calent. Així que simplement ho barregem, l'aigua amb l'almívar, quan estigui una mica calent i barregem la gelatina de llimona i ja està. I ho deixarem a temperar, sobretot que no estigui massa calent perquè se'ns vindria a baix la nata. Un sobre de gelatina de llimona. Lo just perquè quedi dissolta la gelatina, però ara ja se m'està escalfant massa, així que ja l'aturo. I amb aquesta mica de calor que té, ja serà suficient perquè es vagi dissolent el sobre. Ja tenim la gelatina molt tèbia, molt tèbia. Ho barrejarem amb la pinya que havíem triturat i que havíem passat per al passapuré o per al xino, i després ja aquests dos juntament amb la nata. Primer aquest aquí, per si encara estigués una mica calent, que perdés la temperatura. I ara aquest aquí. i anirem barrejant
a poc, que es vagin integrant tots tres elements. I un cop tenim ja la barreja ben homogènia, la posarem en un motlle que prèviament hem caramel·litzat. Ara ja el tenim a dins del motlle i el posarem a la nevera a refredar. Ha de quedar amb una consistència com de flam, ja ho veureu. Toqueu així amb el dit i quan ja han passat 3 o 4 hores ja es pot desemmotllar, ho posem en una safata. Molt bé, doncs aquí ho tenim. És un flam de pinya i llimona. És un postre lleuger i refrescant de cara a aquestes festes de Nadal. Moltes gràcies i fins a la propera recepta. Adéu!